Em dic Adriano Fraula i sóc un estudiant de segon de batxillerat de l'Institut Salvador Espriu, que està situat a la plaça de les Glòries de Barcelona. Avui us explicaré una mica com és el funcionament o quin és l'ús del català dins del meu centre. Doncs bé, començaré dient que al meu centre existeix una multiculturalitat enorme. És a dir, a casa alguns parlen català, altres castellà, però també hi ha gent que parla en anglès, en francès, en italià, en àrab o amb moltes altres llengües. Però dins del centre es fomenta el català. És clar que entre alumne i alumna es pot fer servir la llengua que més agradi amb la que ens sentim més còmodes. Però quan parlem d'un tracte entre professor-alumne o alumne i professor, sempre es fa servir el català. O almenys això intentem, ja que és la llengua que es tracta d'impulsar. Tot això també es veurà reflexat en diverses activitats, tal com el Web Congress, que és la que estic fent ara mateix, participació en concursos literaris o fins i tot sortides al teatre. I tot això junta una infinitud de moltes altres activitats. Per acabar, vull dir que penso que el meu centre ha fet un gran treball a l'hora d'impulsar o potenciar el català en tots els àmbits. I vull animar a tothom a donar-li una oportunitat a la literatura catalana, ja que és una literatura que tenim molt al nostre abast i que us pot donar molts bons moments.